L'ontologia del decidim, sincerament, no sé com hauria de ser, perquè no sóc un expert en ontologies, però sí que sé lo suficient com per saber que és un concepte molt complex i, a més, la participació ciutadana té molts reptes ja històrics i en el món digital doncs reptes nous que encara compliquen molt més la definició d'una bona ontologia, en aquest cas, del decidim. No obstant això no vol dir que no intentem abordar aquesta qüestió, perquè ens simplificaria molt el fet de tenir una ontologia, ens simplificaria molt com gestionar aquestes dades fruit d'una ontologia. A part de definir la ontologia, que d'allà de per si no és precisament senzilla, però que ens ajudaria a definir quins actors i quins elements formen part d'una participació ciutadana, també ens ajudaria molt bé a governar aquests actors i què poden fer aquests actors en aquest ecosistema de participació ciutadana. D'acord? Però a part de definir l'ontologia, caldrà tenir en compte, molt en compte, les coses prèvies i post a l'ús d'aquesta ontologia. Per exemple, en el cas del post, tota l'experiència d'usuari, de simplificació de l'ús d'aquesta ontologia per part del ciutadà, perquè el fet de que sigui complexa l'ontologia no vol dir que l'ús d'aquesta ontologia hagi de ser complex, tot el contrari, com més senzill, millor. I en el cas previ, doncs, un altre repte molt important és com informem i de quina manera informem, com ens transparentem de cara al ciutadà perquè aquest pugui després tenir una bona participació amb tots els ets i uts respecte al que consideri més oportú. Per tant, no es tracta només de definir l'ontologia, sinó d'aquells passos previs i post de l'ús d'aquesta ontologia, que són tan o més importants que la pròpia ontologia. Respecte a la sessió d'avui, precisament, d'aquesta quarta sessió de laboratori de MetaDecidim, no? En aquest cas relacionada amb les ontologies, ha sigut una sessió molt interessant, sobretot perquè ha sigut també abordat diferents aspectes molt interessants, és un marc més teòric o un marc més pràctic, no? amb el cas de la professora Gibert, respecte a, en aquest cas, la definició d'ontologies en l'àmbit de la salut, d'acord? O altres aplicacions que s'han explicat avui. Ha sigut molt interessant, però a la vegada ha sigut molt curta, amb la qual també ens queda, com a mínim a mi personalment, em queda allò, el sabor de boca de dir, ostres, caldria potser fer sessions o potser més llargues o potser, no sé, d'alguna altra manera, per poder treure més suc de tot plegat.